Hola, he vingut a parlar-vos d'un llibre que m'ha agradat molt últimament, de fet d'una part d'un llibre de poemes del Paul Verlaine. Per si no coneixeu, el Paul Verlaine és un tio que va tenir una vida una mica particular. Us explico una mica perquè us posarà en context, ja veuràs, té la seva cosa. El Paul Verlaine ja veieu que està a cavall entre dos segles, el XIX i el XX. Ell venia d'una família... Mira quina pintassa que tenia el tio, amb la bufanda i tal, guapo el tio, un porte guapo. Bueno, aquest tio venia d'una família burgesa. Quan va tenir edat, per dir-ho així, van fer una cosa molt típica en aquella època, que és posar-lo en un internat. Allà va començar a desenvolupar una adolescència una miqueta així com difícil, el tio tenia una mica... En fi, era problemàtic. De fet, fixa't quina pintassa que tenia el tio. No? Problemàtico, no? Te'l creuaves als passadissos de l'internat i te n'anaves cap a l'altra banda. El paio, què passa amb el Paul en aquesta època? Que de fet s'avorria. S'avorria molt quan estava en aquesta pensió, en aquest internat on estava vivint, així que comença a escriure, comença a freqüentar cafès bohemis del París de l'època i també comença a publicar, no? Poquet a poquet comença a interessar-se per la poesia, comença a publicar en el Parnasse Contemporain, que era una miqueta una revista fundada per alguns grans poetes de l'època, publica fins i tot una primera recull de poemes, com aquests poemes saturnians. Al cap d'un poc temps resulta que, fixa't quina pinta tenia aquí, als 24 anys, no? Doncs resulta que hi ha un amic seu, que és aquest Charles Sivril, que li deien en Sivroche, que era un bohemi de l'època, que era un bon vivant, també era escriptor, però fonamentalment el que feia era freqüentar cafès, i es van fer molt amics amb el Verlaine, i un dia el Sivroche li va dir: Paul, tinc una cosina que jo crec que fareu bones migues, i li va presentar a la Mathilde Mottet. En aquell temps tenia 14 anys, recordem l'època, és a dir, que de fet no era una cosa fora de l'ús, encara que avui ens pugui semblar una cosa francament escandalosa. Hi havia molta diferència d'edat, ella era una nena realment, però bé, era una cosa que es portava. Total, que es van conèixer, el va portar a una festeta que va organitzar el propi Sivroche, a casa de la Mottet, de la Mathilde, i es van sentar un al costat de l'altre. El Verlaine va començar a recitar-li algun dels seus poemes i surgió l'amor, s'han enamorat, pues una miqueta això. Al final, al cap d'un cert temps, es van casar i tot era molt bonic. De fet, la part dels poemes que us volia comentar avui té molt a veure amb aquesta part d'enamorament. És una cosa molt bonica, després en seguida us ho explico. Però això va acabar la història d'en Paul Verlaine, perquè resulta que se'n van a viure junts, perquè es casen, evidentment, però resulta que llavors arriba un paio, el Rimbaud. Rimbaud, poeta, també bohemi, bon vivant, però sobretot aventurer, un tio que havia viatjat moltíssim, que havia vist molt de món, i coneix el Paul Verlaine, coneix la seva obra i diu: nene, m'agrada molt el que escrius, jo crec que tens potencial, deixa'm que t'ajudi a treure tot el potencial. Me vengo a vivir a tu casa. Tot el que es ven, el Rimbaud se'n va a viure a casa de la Mathilde i del Paul i conviuen allà doncs, per fer feina, en teoria per fer feina. Però què passa? Pues que passen coses. Resulta que, mira, aquesta foto m'encanta. Nació l'amor entre el Paul Verlaine i l'Arthur Rimbaud. Jo aquesta foto és que em fascina, aquí amb els dos barrets, no sé què estaven fent, però en qualsevol cas neix l'amor entre l'Arthur i el Paul. I clar, llavors què passa? Doncs que la pobra Mathilde surt de la foto ja i s'acaba una miqueta l'amor i és un drama, i a l'època és un drama. Penseu que el Paul, de fet, recordeu que havia tingut una adolescència problemàtica, diguem-ho així. Bona part d'aquests problemes tenen molt a veure amb la seva addicció a l'alcohol, a l'absenta, en fi, això de freqüentar cafès, no? Li diuen cafès per no dir-li una altra cosa, però cafès no en servien massa. Llavors, resulta que aquesta és una relació molt tumultuosa. Penseu, al cap i a la fi, estem parlant de fa més d'un segle, i per tant les relacions homosexuals no era una cosa que estigués particularment ben vista. Així que és això, una relació una miqueta particular, amb molts estires i arronsa. Arriba un dia en què, a partir d'una discussió, i vés a saber en quin estat d'embriaguesa, el Paul Verlaine treu una pistola i amenaça el Rimbaud de fer-li fum dos trets, i per això acaba a la presó. I per descomptat la relació es trenca. A partir d'aquí, és veritat que Verlaine segueix escrivint poemes, i alguns força interessants, però la seva vida decau moltíssim. Fixeu-vos aquesta pinta tan fantàstica que tenia en el seu moment més àlgid, potser, i a poc, doncs, jo què sé, es va fent gran l'home i acaba fatal de la vida, tirat en els racons dels cafès de més mala mort dels París de més baixos fons, no?
demanant-se aquí, doncs, lo típic, absenta, no? Diu, ponme un zumo, I diu, sí, ya sé lo que me quieres decir. I li posen absenta, i en fi, l'home doncs acaba fatal de la vida, desenvolupa la sífilis i acaba morint l'any 1926, precisament d'això. Tot això us ho he explicat perquè veieu que la vida d'aquest home és una vida com, jo què sé, tumultuosa i complexa, i només he explicat una miqueta la superfície. Però vull que li donem un cop d'ull a la seva obra per arribar a aquest punt que us volia comentar d'aquesta part d'aquest llibre que tinc per comentar-vos. Fixa't que aquest home, ja us dic que va començar publicant ja quan era molt jove. Bona part de la seva producció és d'allò que se'n diria simbolista, que era una cosa que es portava molt en la seva època. Aquest és un quadre d'en Redon, que era un pintor de l'època. Aquest simbolisme, com sempre aquella cosa una mica mística, una mica com etèria, en literatura, de fet, té un molt clar exponent en Baudelaire, que al cap i a la fi va ser una mica el gran iniciador d'aquest moviment simbolista, que lluitava sempre amb el romanticisme, estava com una miqueta allò amb una estira i arronsa, però també tenim l'Isidore Ducasse, el famós conte de Lautréamont, que va escriure algunes de les pàgines més absolutament fantàstiques i simbòliques de l'època. En tot cas, ja dic que aquest home molt influenciat per tot això, en Verlaine comença a publicar de ben jovenet amb els seus poemes saturnians, una cosa molt loca i molt fantàstica. Una de les seves primeres obres molt interessants és aquesta Les Amigues, Les Amies, que de fet va dedicar a Safo i als seus amors habitualment lèsbics, tot i que finalment hi ha un poema que tanca tot això, que forma part d'una mena de llegenda que explica que la Safo finalment es va curar, per dir-ho així, del seu lesbianisme i es va enamorar de Faó, i fins i tot, en ser rebutjada, es va suïcidar. Aquelles coses que fa el patriarcat quan revisa les històries i sobretot les biografies que no estan massa clares com són les de Safo, i se les fa una mica seves. Això és en quant a Les Amigues. Al cap de molt poquet resulta que escriu les Fêtes Galantes, les festes galants. Això ve d'una exposició que Verlaine va veure a París. És una exposició sobre el que de fet era un corrent pictòric, o un gènere, més bé, un gènere pictòric que és el gènere de les festes galants. El seu màxim representant era Antoine Watteau. I en aquesta exposició es veuen quadres, molts del propi Watteau, que són una mica, una exposició del record del segle XIX, de la França prerevolucionària i molt idealitzada, amb els camps i el joc d'amor i la comèdia, diguéssim, italiana passada a França, que va tenir molt d'èxit amb els mims i amb tota una sèrie d'escenes teatrals molt interessants. Al final això va captivar molt a molta gent en aquella època i Verlaine va ser un d'ells i va escriure aquestes Fêtes Galantes, que és una cosa com molt romanticona i molt farcida de tòpics, quasi diria, amb aquests retaules mig nobles, mig aristocràtics i el joc de l'amor. Una cosa curiosa, en qualsevol cas. I ens prepara, en realitat, pel que ve després, que és, jo crec, una peça preciosíssima i que us vull recomanar moltíssim que llegiu, que és aquesta La Bonne Chanson, la bona cançó. Aquest és un llibre que, de fet, està dedicat íntegrament a la Mathilde, el seu amor de joventut amb qui es va casar abans que arribés en Rimbaud. Estava tan enamorat d'Hélène. Alguns dels seus biògrafs parlen d'aquella dualitat, que no sabem si realment estava enamorat de la Mathilde o estava enamorat del fet d'estar enamorat, i de tot el que comportava i aquest cúmul de sentiments que un poeta pot desenvolupar perquè està enamorat. En tot cas, sigui com sigui, no li traurem mèrits a la Mathilde, que Déu-n'hi-do que va haver d'aguantar als seus 14 anys. Aquest és un llibre preciós, perquè tots els poemes que estan escrits estan dedicats a algun moment d'aquest procés d'enamorament. I, per tant, no és una cosa purament carrinclona de «Cuánto te quiero, qué bonita eres, Mathilde». No és només això, que també, en part també ho és, sinó que explica tot aquest procés d'enamorament amb una vintena escassa de poemes. I aquelles etapes que podem reconèixer també i que tots suposo que hem passat per elles alguna vegada. Us vull recomanar que li doneu un cop d'ull a aquest recull de poemes
perquè s'hi troben coses molt boniques. S'hi troben algunes coses tan boniques com aquesta, aquest poema La Lune Blanche, la lluna blanca, que no és més que un punt de partida molt habitual, el fet d'observar de manera melancòlica un escenari i un bosc, per exemple, sí, i la natura, i que això et recordi a la teva estimada. Però en realitat el que fa aquí Verlaine és donar-li una miqueta la volta i no només fa això, sinó que el que fa és desitjar l'hora en què s'ha de retrobar amb ella. I per tant el que fa no és explicar que bonica és la natura i com em recorda tu, sinó que aquest moment d'espera, jo miro la natura i sí, és fantàstica, però és una hora exquisida perquè estic a punt de veure't, no? I aquest punt una miqueta diferent. Un dels meus favorits és aquest d'aquí, on s'han vist ja, s'han promès ja fins i tot, i s'han de separar, no? Un està en una banda, l'altre està a l'altra, separats d'uns quants quilòmetres, i escriu un poema a la distància, no? El fet d'estar a la distància, i parla doncs d'això, no? Que entre totes les angoixes humanes, diu Verlaine, la més dolenta de totes és la d'estar lluny, per descomptat, i l'únic lligam que té amb la seva estimada en aquest cas són les cartes que s'envien. I aquestes cartes, que per cert podeu imaginar en aquella època i amb 14 anys que tenia només la Mathilde, aquestes cartes per descomptat havien de passar pels pares de la Mathilde, que se les havien de llegir abans i havien de veure si les cartes que li escrivia Verlaine les podia llegir la nena, i les que escrivia la Mathilde, per descomptat, quan havien d'arribar a les mans del Verlaine passava exactament el mateix, estava tot molt controlat, per descomptat. Doncs clar, aquestes cartes que la Mathilde li envia a en Paul, ell se les llegeix i és l'única manera que té d'intentar reduir aquesta distància, rellegint-les, i com diu aquí, amb llàgrimes als ulls i amb molta melancolia, no? Està esperant perquè li queden 15 llargs dies encara per veure't, per reveure-la, no? I per rematar aquesta vintena escassa de poemes, n'hi ha dos molt particulars. N'hi ha un, aquest 15è, que parla d'aquesta immersió en aquesta felicitat extrema i suprema que té. Fixeu-vos en l'últim dels versos, és un vers molt particular, encara que sembla que no tingui res, que je vous aime, que je t'aime, que us estimi, que t'estimo. És a dir, canvia la forma personal i canvia aquest tractament de vostè a un tracte de tu. I això ho fa per primera vegada no en persona, sinó que ho fa a través d'un poema, d'aquest 15è poema que després li va enviar. Per primera vegada la tuteja i trenca aquesta barrera una miqueta de separació. I com us deia, l'últim dels poemes, aquest 21è, que és absolutament preciós i es pot citar separat fins i tot de tota la resta de l'obra de Verlaine, ell fa la típica, perquè no deixa de ser típica, analogia amb les estacions de l'any, i parla que arriba la primavera i que per tant és el moment de l'amor i tot floreix i tot és bonic i la temperatura és fantàstica i tot és preciós, però per comptes de deixar-ho aquí, el que fa Verlaine és rematar-ho dient ja s'acaba la primavera, arriba l'estiu, arribarà l'hivern, arribarà la tardor, però m'és igual, em sentiré igual de bé perquè estic absolutament enamorat de tu i això farà que els meus dies, tots ells, fins i tot els de l'hivern més cru, siguin fantàstics. Doncs això és el que fa Verlaine en aquesta bonne chanson, aquesta bona cançó. Jo us recomano moltíssim, hi ha moltíssimes edicions, és molt fàcil de trobar, el trobeu fins i tot en línia de manera gratuïta, podeu baixar-vos un PDF que ja no té drets, però també podeu anar a les biblioteques i llegir-ho. Perquè, ja us dic, no és només un poemari d'amor, que ho és, sinó és un poemari d'amor que explica tot el procés de l'amor. I en aquestes 21 vinyetes, diguem-ho així, que són els seus 21 poemes, veus moltes de les coses que segurament hem viscut tots i totes alguna vegada. Així que som-hi cap a les biblioteques a llegir, gariteros, que us vais sempre de bares, no aneu tant de bares, aneu a llegir a los bares, si més no, on vulgueu. Llegiu molt i que vagi molt bé l'amor i en Verlaine. Salut!